a prop d'una muntanya, un poble on vivia gent molt solidària i treballadora. Els ramaders i ramaderes cuidaven dels bestiars cada dia. Les veïnes del poble anaven a la plaça per trobar-se i xerrar una mica. Les pageses conreaven la terra i anaven a recollir les seves verdures. El docent i l'escolaner oraven cada dia per a demanar que plogués. L'alcalde treballava amb el seu secretari signant papers. I la seva dona, l'alcaldessa, cada matí li portava un entrepà al seu marit per a que esmorzés. En Pere era el pastor i s'estava moltes hores treballant a la muntanya, cuidant de les vides. Un matí s'avorria tant que va pensar: Haig de pensar una cosa per riure una mica. Va mirar cap a les ovelles i es va dir: Ja sé, faré una broma a la llet del poble. De cop va començar a cridar: Auxili! Auxili! Que ve el llop! les ovelles no sabien on amagar-se. Els ramaders i ramaderes el van escoltar, van pujar a la muntanya per ajudar-lo. En arribar, li van preguntar: Què ha passat? De què ets viu? Vosaltres. Per què? Perquè celebremos la meva broma. Quina broma? Que venia el llop. Quan estigues aquestes superbé, vinga. Hem deixat de treballar per venir a ajudar-te. És que m'avorria. Les ovelles es van tranquil·litzar, però els ramaders i ramaderes molt enfadats van tornar cap al poble. Al migdia, en Pere va provar de fer la mateixa broma perquè com que seguia avorrit, Auxili! Auxili! Que ve el llop! les ovelles es van quedar immobles. Les pageses van anar cap a la muntanya per intentar ajudar en Pere, però a l'arribar el van veure i s'estava petant a riure. Així que li van preguntar: On està el llop? Que ens fa tanta gràcia! Vostres cares. Per què? Perquè teniu cara d'espantades. És clar que estem espantades. Ens han espantat els teus crits. Pues tranquil·les, que tot era una broma. Aquesta broma no és fan. És que m'avorria. les pageses molt enfadades van tornar a les seves tasques. I a la tarda, en Pere seguia avorrit. Aleshores va tornar a cridar: Auxili! Auxili! Que ve el llop! les ovelles s'enfilaven unes damunt les altres. Les veïnes del poble van pujar cap a la muntanya a córrer. Però a l'arribar van veure que en Pere s'estava rient i aleshores li van preguntar: Per què has cridat? Per a que vinguéssiu. Aquí no he vingut cap jo. No, tot és broma. Algun dia
5 escolaners van seguir-lo fins on era el feina. En arribar, el van trobar les ovelles plorant i en Pere dient: Una altra vegada, què? Eso es regu. Què és el regu? Què venia jo? Ningú, no, Pere, no. Això no és una broma, això és una mentida. Però no us enfadeu, que no és una broma, és una broma. les ovelles van treure el Pere desmaiat. Molts van anar a la porta. I quan en Pere es va quedar sol, es va